Avui no volia acabar aquest monogràfic de dones directores o femení que hem tingut sense tornar a rebre la Marta Nieto. La Marta és la programadora de la Mostra de Dones, que és aquest col·lectiu que reivindica el paper de la dona al cinema des de diferents formats i també racons del món, i avui la tornem a tenir al Silenci comença la sessió perquè ens posi al dia dels actes que actualment estan en agenda i dels propers dels que podrem gaudir. Marta, bon vespre, benvinguda al Silenci comença la sessió. Hola Laura, què tal, com estem? Escolta'm, han passat uns quants mesos des de la teva última col·labo. Sí, ara ho pensava, dic, hem parlat menys del que voldríem, no? Sí, menys del que voldríem, però sempre a el nostre imaginari. Exacte. Com esteu? Com s'enceta aquesta temporada ja gairebé estival, tot i que aquests dies fa molt de fred? Ai, sí, ara estem una mica desubicades, però estem desubicades però contentes. La mostra ha fet 25 anys, o sigui, això és... Estem de celebració. Gràcies, ja els hi diré. Estem de celebració total, ja tenim això, un quartet de segle, que se dice ràpido. I, per tant, doncs, vulguis que no, estem vestides de gala una mica per totes les ocasions que ens hem inventat aquest any. I bueno, avui vinc amb molta informació. Us puc parlar de convocatòries obertes que estan llestes per rebre els vostres vídeos, us puc parlar de les pioneres del documental llatinoamericà i fins i tot podríem avançar alguna coseta que ja tenim preparada per Filmoteca. Doncs tens uns 10 minutets ben llargs per il·lustrar-nos. Bueno, primer, si voleu, us parlaré d'aquesta convocatòria del vídeo del minut, que és una convocatòria que ja portem llançant des de la Mostra de Films de Dones, des del Drac Màgic, uns 18 anys, i el que estem construint, o el que està construint el projecte, és un arxiu magnífic de films col·lectius amb totes les participacions que han arribat al llarg d'aquests 18 anys, sempre centrades en una temàtica. Aleshores, la temàtica que proposem aquest any és bastant oberta, interessant i suggerent, crec, que és els trànsits. Estem esperant els vostres vídeos. La única indicació, o les indicacions a partir de les quals partim, seria ha de ser un vídeo d'1 minut, com diu el nom de la convocatòria, i demanem que estigui en pla seqüència. Així hi ha un repte afegit, que és el d'haver de planificar molt bé què és el que es vol explicar, no? I intentar ser el màxim d'imaginativa possible en la resolució de les problemàtiques i els reptes que té el mateix pla seqüència en termes d'opció lingüística. I què hem de fer si volem enviar un vídeo? Doncs feu el vostre vídeo. Suposo que ara ja quasi tothom el fa en arxiu digital, que això ens funciona molt bé. El podeu enviar el podeu enviar per WeTransfer, si us va bé, a l'adreça mostra@dracmagic.cat. I teniu fins al 2 de maig, o sigui que estem a la recta final. Exacte, a la recta final de la convocatòria per rebre les últimes inscripcions amb les quals farem el film col·lectiu d'aquest any. Animeu-vos, perquè en un minut es poden explicar moltes coses, però no és tan fàcil, és veritat. És cert, hi ha certs reptes, però bueno, és part de la diversió també de la proposta. Per què el tema aquest de trànsits? Curiositat. Per què el tema? Bueno, per què el tema? Doncs perquè és una època de trànsit, potser, no? Ens interessava veure quina excepció de trànsit o quines són les excepcions d'aquests trànsits, d'aquests moviments, nosaltres que sempre estem en moviment, quins moviments ens explicava la gent o ens explicaven aquestes dones que participen sovint a la convocatòria. A veure què és el que corre ara mateix pels imaginaris de les participants. Doncs ja ho sabeu. Primera proposta. Què més, Marta? Segona proposta, us proposo que vingueu a l'última sessió del cicle Pioneres del documental llatinoamericà, que és un cicle que portem 3 anys organitzant amb Casa Amèrica Catalunya i es fa al Cinema Girona de Barcelona. L'última pel·lícula serà un documental molt interessant, un documental pioner de la Carmen Castillo que es diu La flaca Alejandra. És un film complicat, diguem, des del punt de la partida de la directora, en el que ella mateixa, la Carmen Castillo, entrevista a la flaca Alejandra, que era la Marcia Marino, aquesta ex dirigent del MIR, del Movimiento de Izquierda Revolucionaria,
que en l'època de Pinochet, en el moment en què el país estava pres o segrestat per Pinochet, ella va ser subjecte a tortures per la policia política i va començar a col·laborar amb el règim fins al punt d'arribar a delatar gent com la mateixa directora, com la Carmen Castillo. Per tant, en aquest exercici el que la directora fa és posar-se davant d'aquella traïdora, podríem dir, no? I començar a dialogar amb ella intentant mantenir la neutralitat i la mirada llunyana per oferir-nos un retrat del que significa viure sota els efectes d'una dictadura i també és una bonica lliçó de construcció de la memòria col·lectiva. Marta, escoltem un petit extracte. Endavant. Todavía no se sabe cómo sucedió. Nunca se supo con precisión. Historia desperdigada, sin rastro. Apenas unas huellas dispersas, como estos rostros arrancados del olvido, inmóviles en estas fotos. És un extracte, crec, de l'inici d'aquest documental, de la Flaca Alejandra, que la podrem veure quin dia? Serà el divendres 5 de maig a les 8 del vespre. Al Cinema Girona. Sí, senyora. Aquesta coordinació, per no haver parlat últimament, estem prou coordinades, Laura. Veus? Això són les telepaties aquestes online. Sí, senyora, és la complicitat. Serà el documental que clourà aquest cicle de les pioneres del cinema llatinoamericà. És una molt bona proposta, no?, per tenir en compte, però sé que teniu en cartera moltes més. Sí, perquè després d'aquest cicle clourà, com tu dius, però començarem un de nou a la Filmoteca de Catalunya, com cada any, i ocuparem diferents places de la ciutat de Barcelona, també amb el cinema fora de lloc, que és el cinema a l'aire lliure. Però avui només us explicaré unes poquetes coses d'aquest programa, que ben aviat estarà en línia i el podreu consultar sencer des de la pàgina web de la mostra, mostrafilmsdones.cat. Però molt millor, perquè així donem un petit incís, unes petites píndoles així molt apetitoses, no? Clar, que la gent s'animi i després nosaltres ja penjarem. Exacte, allà hi ha propostes jo crec que per tots els gustos i per tant quasi prefereixo que la gent pugui fer-se la internauta i investigar pel seu compte, i jo només us desvetllaré la inauguració, que això sí que ens fa molta il·lusió. Obrirem el cicle amb dues convidades especials, són la Laura Mulvey i la Giulia Colaizzi, dues grans estudioses del que ha estat la crítica feminista i la crítica cinematogràfica des d'una perspectiva feminista. Són dues d'aquelles dones que a nosaltres ens agrada citar i recuperar com a una de les... és una estela de la genealogia que ens ha acompanyat al llarg de tots aquests anys, d'aquests 25 anys de mostra, i que han acompanyat a més d'una manera molt propera tota la feina que hem fet, i ens han ajudat també a justificar i a seguir en peu una mica fent la lluita que fem des de la mostra. Començarem doncs amb un diàleg d'aquestes dues intel·lectuals, d'aquestes dues pensadores, i hem convidat a Laura Mulvey a que ens proposi una carta blanca. Per tant, després podrem disfrutar d'alguna pel·lícula que ella mateixa haurà triat. I a continuació us volia parlar de dos cicles que també... dues propostes que també encaixen amb aquesta feina de recuperació de les genealogies i de recuperació de les pioneres que ens agrada defensar explícitament a la mostra. La primera seria una sessió doble que farem sobre la pionera Lois Weber. Passarem dues pel·lícules, una que ja havia estat present a la primera sessió de la mostra fa 25 anys, que és Suspens, i una altra que és Xus, una pel·lícula més rara, més estranya, més difícil de veure potser, que ha estat recentment restaurada per la Filmoteca dels Països Baixos. Per tant, també aquí reivindiquem una miqueta la feina dels companys i companyes que es dediquen a aquesta difícil i laboriosa feina de la restauració de peces tan necessàries com Xus. Després... Digues. Volia només dir-vos que enllaçant també amb aquesta feina de restauració que podrem gaudir amb la sessió de Lois Weber,
També volíem agrair la feina de restauració que es fa en aquest propi país. Com sabreu, la Filmoteca de Catalunya també té un centre de conservació i restauració a Terrassa, i aquest centre de conservació és el que doncs, es proposa i de fet manté les col·leccions i el patrimoni cinematogràfic català en condicions perquè no sigui malmès i perquè el puguem gaudir durant molts anys. I justament en aquesta direcció recuperem les pel·lícules que Mercè Conesa, pionera també del documental o del cinema militant a casa nostra, va realitzar amb diferents col·lectius als anys 70. Per tant, podrem gaudir de pel·lícules que s'han restaurat al Centre de Conservació i Restauració i que van ser dirigides doncs, pel col·lectiu Penta, pel col·lectiu Salvador Puig Antic, per la Cooperativa de Cinema Alternatiu, per totes aquelles iniciatives en les que Mercè Conesa va participar i que tant es van esforçar en recuperar també o en conservar una memòria que per certes, per les circumstàncies òbvies i que ja coneixem del país en aquells moments, doncs no era la memòria hegemònica, no? I que encara tan sovint costa recuperar i o s'ha de recuperar constantment, no? Per no deixar-la caure en l'oblit. Una d'elles és Guerrilleros, oi? Sí, senyora. I escoltem una mica també. Pablo Pérez Hidalgo, Manolo el Rubio, guerrillero en Málaga de 1939 a 1949, 27 años escondido en el monte, comunista. És un extracte de Guerrilleros, que és un documental recuperat, no? També del 78, crec, a finals dels 70. Aquest va ser realitzat pel col·lectiu Penta, si no m'equivoco. Això també és curiós i és bonic de recuperar, no? Veure com totes aquestes iniciatives militants moltes vegades necessitaven del col·lectiu per poder-se dur a bon port i per compartir també una mica aquella autoria que posava en perill a vegades doncs la pròpia integritat física. Doncs aquesta serà... Hem dit el dia? No hem dit el dia. Quan començarà el que és la mostra la mostra a la Filmoteca, el calendari en si? La mostra a la Filmoteca serà, si no m'equivoco, del dia 6 de juny a l'11 de juny. Sembla que tinc un telèfon per aquí. Sí. Deixa'l sonar. No, tu tranquil·la, perquè... Fins que es cansin, mira. Està cansat. Se sent, però tranquil·la, no era un so tan estrident. Preferim als àudios que hem passat. Hem donat... No sé si volies afegir alguna més sobre la presentació de la Mercè Conesa. Doncs no, jo crec que tota la informació la podreu anar consultant a partir de la setmana següent a la web estarà activa a mostrafilmsdones.cat i anirem penjant, a més, anirem desglossant cada programa, pel·lícula, anirem penjant la informació per tal que les persones interessades puguin trobar tota la informació que pugui ser del seu interès. I des d'aquí, des del Silenci Comença la Sessió, també farem la difusió corresponent. No hagi ser que ningú quedi despenjat i se n'oblidi també. Exacte. I un altre dia podem parlar de Panorama, que també han caigut algunes perles molt interessants per aquesta tongada de Panorama Internacional, però crec que ja tindrem temps de desgranar-la més endavant. Sí, abans que acabi la temporada i quan estigui en marxa tornem a trucar i tornem a contactar i ens tornes a posar al dia. Molt bé, aquí estarem, ja ho saps. Marta Nieto, moltes gràcies. Moltes gràcies, Laura, moltes gràcies a vosaltres. Fins aviat. Fins aviat. Doncs fins aquí hem arribat amb moltes dones, acompanyada avui programa número 25 del Silenci Comença la Sessió. Ja anem fent un bon saquet de programes, tots ells penjats a la web de radiosilenci.cat. Mai us ho dic, però els podeu recuperar ja, estan amb el seu nom i la seva etiqueta corresponent. La setmana que ve aquí estarem, els de sempre, que són l'Edgar Colomer darrere els mandos i jo mateixa, Laura Penya, davant del micro, amb moltes més inspiracions, idees i persones, no sé si dones, homes, nens, nenes, tant és.
L'important és que hi haurà moltes pel·lícules i molt cinema per tots vosaltres. Mentrestant, com sempre, o com us ho tinc dit, bona nit i bon cinema. Ràdio Silenci, al 107.4 de la FM. Notícies en xarxa.